Gràcies, senyor Gómez del Moral. A continuació, per defensar les esmenes presentades, també té la paraula pel grup parlamentari de Junts per Catalunya, el senyor Eduard Pujol. Bé, senyores i senyors diputats, consellers, president Torrent, president Torra, aquests dies i aquesta tarda, diàleg és la paraula. La paraula. I està bé perquè preferim parlar de diàleg que de repressió. Per cert, senyora Granados, mà estesa també vol dir parlar amb respecte, amb un punt de respecte del president Puigdemont, diputat i president, i li demanaríem doncs, que incorporés aquest to respectuós en les seves intervencions quan parla del president Puigdemont. Diàleg és la reunió de dilluns que ve del president d'Espanya amb el president de Catalunya. Diàleg són les crides a seure's a parlar del president Puigdemont del dia 1 d'octubre. Diàleg també és el clam del president d'aquest país per parlar l'endemà que la monarquia ens digués adéu, la nit del 3 d'octubre. Diàleg són les cartes i les crides al diàleg la setmana del 155, quan el Senat, com bé saben, va aprovar una aberració legal i democràtica per segrestar les institucions i la voluntat d'aquest poble. Diàleg, el demanarem sempre, i sempre per davant de la toga capritxosa i del garrot, només faltaria. Però el diàleg té una cosa, que es practica o no es practica. I en política, diàleg no és la sobretaula volàtil i apassionada d'un diumenge d'estiu a la platja amb els amics. Diàleg en política és coratge, és valentia, és paraula, són acords i és negociació. No s'espantin, no s'espantin. He dit negociació. Sí, negociar i tractar-nos d'una vegada per totes com a adults. Escoltar, analitzar i negociar. Volem parlar del que s'ha de parlar. Aquesta vegada no ens atraparan en una tranyina malèvola. No ens permeten negociar perquè no es pot. I no es pot perquè abans no hem parlat de tot. I no hem parlat de tot senzillament perquè no. Doncs no, no senyor, diàleg és l'antítesi del no a tot que l'Estat ha practicat obsessivament amb Catalunya. Diàleg també és una actitud. No es conformin amb una mera operació de maquillatge que a la llarga no seria bona ni per Pedro Sánchez ni per Catalunya. Ens fa por que algú es vulgui treure del barret un altre ZP, el número més famós del president Zapatero, Pascual apoyaré l'estatuto que salga de Catalunya, per acabar fent un Rajoy, que vol dir aixecar un mur sord i absurd, cosa que tampoc no ens portaria enlloc. Per tant, no vulguin posar una cotilla a les qüestions que podrien incomodar a la Moncloa. Junts per Catalunya defensa la dignitat, la llibertat, la democràcia, les urnes i el diàleg. Sempre i per tot. Hem de parlar de referèndum, de drets polítics, de lleis tombades pel Constitucional, com ara explicaven, de presó injusta, i tant que n'hem de parlar. No podem reconvertir el Parlament en una mena de prestatgeria d'una gran superfície, d'una gran àrea comercial, on hi ha diàleg semi, diàleg light, diàleg 0-0, diàleg baix en calories o diàleg sense cafeïna. Vostès saben que el PSOE, i de retruc vostès, avui tenen un problema. No només van aplaudir el por ellos de PP i Ciutadans, sinó que a més el van aprovar, el van defensar i el van executar. I ara, ai ara, ai ara, per saber on som, si em deixen, faré una prova. Parlem, senyor Iceta, parlem? Parlem. Apuntin, dret a l'autodeterminació, referèndum, les càrregues de l'1 d'octubre, per cert, des de l'Estat, qui dirà que el rei Felip es va equivocar greument? Qui dirà que el rei va despullat? Urnes o porres? I si no queda prou clar, dret a l'autodeterminació. Ordenin aquests temes com els sembli bé, però responguin, arribat l'hora de parlar de tot. Som en el mes de juliol de 2018. 5 de juliol de 2018.
Deixem de jugar a la ficció dels feliços 80 perquè els 80 no tornaran. I amb franquesa, després d'escoltar els diputats Albiol i Arrimadas aquest matí, facin la seva, de debò, facin la seva. El president Sánchez ha de tenir coratge. Si és valent, anirà bé. Dilluns anirà bé. I estarem més a prop de la solució. Que no tingui por de moure's, de sortir de la cova, de prendre la iniciativa. Que no tingui por. Si es queda quiet, no resoldrà cap problema. Cap. I a més, aquells de qui es voldria protegir el criticaran amb la seva duresa habitual. A vostès, si no es mouen, els diran de tot. I si es mouen, també. També els diran de tot. Per tant, si es mouen, els diran exactament els mateixos disbarats que si s'estan immòbils. Però hi ha un gran però, un gran però. Hi ha una gran diferència entre moure's o quedar-se quiets. Vagi acabant, senyor Pujol. Aniré acabant. Però és una consideració, una reflexió per compartir. Si el president espanyol es mou, potser se'n surt i farà un gran servei a la gent. Diàleg sense por. Aquesta és la fórmula. Acabi, doncs això mateix, que dilluns al vespre sabrem quin diàleg proposa l'Estat al poble de Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Pujol.